Des del desembre de l'any passat, la Nieves està mirant d'aconseguir el bo social per pagar l'electricitat d'aquest pis que ocupa des de fa més d'un any. Una situació que no ha pogut resoldre a causa d'un problema burocràtic. Les factures s'han anat acumulant i ara Endesa li reclama gairebé 1.000 euros. Llevo desde diciembre batallando para el bono social porque supuestamente yo vivo en la calle Sequía, que es lo que sale el padrón legal, pero en el catastro sale la calle Acequia. Al salir Acequia no me quieren hacer el bono social, que a mí me pertenece, que me pertenecería un 70% de descuento en las facturas. Pues hemos estado batallando durante todos estos meses. Tengo una deuda de casi 1.000 euros y al día de hoy me la siguen reclamando a diario, por teléfono, por otro, luego te lo enseño, emails, y no hay manera. La situació de vulnerabilitat en la qual es troba evita que la companyia li pugui tallar la llum, però mentrestant la despesa segueix creixent. La Nieves treballava en un gimnàs a Barcelona on hi feia classes de boxa, fins que durant la pandèmia la instal·lació va haver de tancar. Llavors va marxar del pis que tenia llogat al carrer Corró de Granollers i va anar a parar al carrer Sèquia, a Canovelles, on viu amb quatre menors més. Ara està preocupada per l'arribada del fred, ja que a casa no té gas i depèn de les estufes elèctriques. Esto es helado, claro, todo con estufas, la luz sube muchísimo, que es lo que te comentaba, y bueno, por lo menos beneficiaron las familias que podemos de ese bono y nos, nada más nos ponen muchísimas pegas para todo. Mucho papel, mucha pega, y ahora ya te digo, simplemente castellano, catalán, ya no te dan el bono. ¿Y yo qué culpa tengo que el catastro esté de una manera y el padrón me salga de otra? Aquesta situació s'agreuja perquè un dels menors que té a càrrec té una discapacitat elevada i això li impedeix sortir de casa per treballar. De moment, ha de fer mans i mànigues per viure amb els 900 euros mensuals que rep de la renda garantida. A Catalunya, més de 50.000 persones en situació de vulnerabilitat depenen d'aquest ajut.